mi sembla que n'hi ha dues realitats per al govern municipal. La realitat mediàtica, la realitat de les rodes de premsa i la realitat administrativa o la realitat de gestió. Que s'hagi presentat en una roda de premsa al Consell de Comerç de Gastronòmic no vol dir que s'hagi constituït, perquè de fet ni s'ha constituït, ni ningú sap res dels estatuts, ni tenim coneixement de més. Ara sí, així en mitjans de comunicació perquè s'ha presentat. No? Jo crec que són les dues realitats en les que contínuament viu el Partit Socialista. De la resta de temes, traure pit de que en temps rècord la campanya contra el foc o de que s'han reunit en no sé quantes associacions, la campanya contra el foc es fa tot l'any, en estiu, i s'espera del regidor de Medi Ambient que ho faci. Això sí, aquesta campanya contra el foc probablement sigui la campanya contra el foc més cara en quant a publicitat institucional de la campanya contra el foc.